Bona tarda, Raül. Avui, partit molt important que teníem contra el Prats, segon classificat. Nosaltres, com a tercers, necessitàvem la victòria per igualar-los i apretar en el primer classificat. El resultat no ens ha acompanyat, finalment, tot i que hem tingut el domini en general de tot el partit. Hem disposat de moltes ocasions, varis pals i diverses aturades del porter, i això ens ha fet una mica apretar mentalment al passar els minuts i no aconseguir el gol. Ells, per 2 errors nostres, han marcat 2 gols i han aprofitat molt bé les seves ocasions. Finalment hem hagut de jugar de 5 a la falta de 3 minuts i bueno, hem pogut marcar un gol, hem tingut d'altres ocasions i al final no hem pogut ni igualar ni sobretot l'ansiada victòria que esperàvem, però bueno, a seguir lluitant, queden moltes jornades i depèn de nosaltres aconseguir l'objectiu. Agrair l'afició i a seguir. Adéu.